Des de petita, que el dibuix i la pintura sempre ha format part de la meva vida. Als 12 anys vaig entrar a Mataró en el taller del pintor Rafael Estrany. I en allà vaig aprendre el dibuix i pintura a l'oli. Per consell també del mateix pintor, em va recomanar que els vespres anés a Arts i Oficis. Per tant, la meva formació és totalment clàssica. Més endavant, quan ja era més grandeta, vaig buscar trobar el meu propi llenguatge. I llavors el vaig trobar amb l'arpillera. És un material que puc donar-hi llums, volum i una textura. I també m'accepta molt bé l'oli, la pintura a l'oli. El 1960 vaig fer la meva primera exposició de les xarpelleres a Barcelona. I continuo treballant amb aquest material perquè és el que més m'hi trobo més bé, és més el meu llenguatge, junt amb el paper, perquè també m'agrada molt dibuixar. Amb el meu marit i el meu fill vam viure un temps a l'estranger i quan vam tornar ens vam instal·lar en el Pirineu. Ens hi vam trobar bé i en allà ens vam fer la nostra casa estudi, on encara hi segueixo vivint i treballant amb la meva obra. Per mi sempre és un plaer veure com un ajuntament com el de Camprodon promociona la cultura amb un festival com aquest i saca el Venice. I també agraeixo que l'organització d'aquest festival i l'equip d'aquest ajuntament, junt amb el Marià Anglada, m'hagin demanat de fer el cartell, ja que jo sempre he col·laborat amb la cultura.